Les pedres i ruïnes són el testimoni aquí a Corbera d'Ebre del que de seguit vindria a ser la Segona Guerra Mundial. Les conseqüències del que va succeir l'any 1938 en el poble vell de Corbera. Un conjunt ruïnós i que va significar el preludi de la Segona Guerra Mundial. I aquí veiem, vull dir, que avui en dia tenim testimonis de tot el que va passar, dia a dia i hora a hora.